Bé, anem a començar l'escena cinquena i veurem com abans hi ha una acotació molt llarga per delimitar exactament com ha de ser aquesta escena. Diu, a un costat de la carretera, que ja la coneixem des del principi, se sent venir una gran cridòria de criatures i homes. Arriba un carro de gimnastes, el carro verd, destenyit i molt empolsat. Fixeu-vos que aquests personatges del circ són presentats moltes vegades com a personatges que viuen la bohèmia i per tant viuen en la misèria, en una certa pobresa. Els acompanya, igual que també els acompanya una certa melangia i una certa tristesa. Per tant, us hi heu de fixar, d'acord? No són personatges glamurosos ni personatges esplèndids, sinó que viuen acompanyats d'un aire de tristesa i d'un aire de pobresa. Això els caracteritza. A darrere una mica de plataforma amb algunes plantes tísiques, per tant, plantes que s'estan morint, no tenen gaires recursos i les plantes estan mortes. Al mig una finestreta amb cortines de llustrina, és un tipus de tela brillant, desllustrada, és a dir, com que són pobres i l'han d'anar rentant i utilitzant, ha perdut la brillantor, el llustre. I a sobre cèrcols, cadires i altres eines de l'ofici. Els cèrcols són aquelles menes d'aros, diguem-ne, que utilitzen els personatges del circ. El cavall, el més magre que pugui aguantar la pobra bèstia, i a sobre un mico vestit de conde de Raül dels Hugonots o de mosqueter. El mico va disfressat, Raül dels Hugonots és el personatge d'una òpera francesa, els Hugonots, molt coneguda i molt cèlebre a l'època. Guiant el carro un cop de puny, que és aquest personatge musculós i forçut, l'Hèrcul de la companyia. Li diuen Hèrcules perquè és com una persona com un gegant forçut. Desenrotllat de musculatura i prim de ventre, vestit de gimnasta, amb la imitació de carn ben sufocada. És a dir, té els músculs ben treballats, la carn ben apretada, d'acord? Una carn molt concentrada de gimnasta. I ara està vestit, fixeu-vos, diu, amb un tros de feltre, imitant la pell de tigre, tot ell ben empolsat i amb l'americana posada. Quan se la tregui, en el braç se li veurà tatuat un cap de fera. A la finestra traurà el capzaire vestida de ballarina de carro. A la plataforma del darrere, el pallasso. És a dir, són aquests personatges del circ que es van distribuint en el carro. Si pot ser tan magre com el cavall, amb la cara alegre i intel·ligent, despintat, sense perruca i també amb l'americana sobre el vestit de clown. Toca el timbal de tant en tant i mou molta saragata. Ell és el que va anunciant tots els personatges i els números del circ, també l'arribada del circ, i mou molt d'enrenou. A l'arribar, el carro a la plaça s'atura, toca l'orquestra, tothom crida, sorgent dels portals i dels balcons i de per tot criatures. L'ensopiment d'abans es converteix en gran gatzara i alegria, és a dir, en un gran enrenou. Per un moment, aquella vida que era només de nyonya i d'ensopiment es transforma en una gran cridadissa i en un gran enrenou per l'arribada del circ. Clown, aquest és el que va anunciant-ho tot, des de dalt del carro. Escolteu amb atenció, ciutadans d'aquest poble, redoblant i cop de bombo. L'alegria ja s'apropa, és l'alegria que dona nom al títol de l'obra, l'alegria del circ, que és l'alegria que passa. Vinguin d'aquí a una hora a veure i sentir de prop el dalt a baix que es prepara. Gran cop de redoblant i crits del poble. El redoblant és aquest soroll, aquest toc del tambor. Silenci, poble, ara para l'orquestra. La funció que donarem no és de papa dinero, és a dir, no senzillament unes curabutxaques. Treballem per la instrucció i el recreu de les persones honrades, és a dir, volen distreure i entretenir, aportar una mica d'alegria al poble i també una mica de fantasia i d'imaginació. No demanem caritat, passem la safata i per tant serà la voluntat del poble. Venim d'uns pobles que no els volem anomenar perquè tampoc els sabríeu i sols us diré que són més enllà de la França, tirant a mà dreta, de l'altra banda del mapa, és a dir, són gent nòmada, en contrast amb el sedentarisme de la gent del poble, que en té prou de quedar-se allà on és i com a molt visitar el poble del costat. Ells no, ells van amunt i avall sempre pels camins i les carreteres, per tant coneixen molts horitzons i molts països, molts indrets. Noi,
no inquietis el cavall, d'acord? Aquestes són intervencions que fa el clown dirigint-se als nens i nenes del poble que estan molt excitats i per tant es mouen al voltant del carro i del bestiar. No diré que siguem propietaris, però tot aquest bé de Déu, de carro i de bestiar i de persones, tot és nostre, i al dir nostre vostès han pres possessió del piset com si fos a casa seva. Noi, que no tirem pinyols, això ho va dirigint, ho va dient als nens del poble. Aquest carro vist per dintre ve a ser una finca de recreu, és a dir, no és luxós, però s'hi està prou bé, d'acord? Tal com el veuen, amb aquest posat modest, té 2 arcoves, vol dir 2 habitacions, menjador, tararit, i ara sona la trompeta, cuina, sala de rebre, quarto per al mico i jazz per a un servidor, és a dir, un lloc per dormir, també per a mi, per al clown, per a un servidor. No hi falta més que aliments, és a dir, menjar mengen poc perquè viuen més aviat pobrament. Aquest carro és l'estoig meravellós, l'arca de la nigromància, el palau de tota la força bruta i de la roba també bruta. Aquí una ironia. La força bruta es referia a l'Hèrcules, al cop de puny, i la roba bruta doncs, a la seva, a la de tots els personatges. Però fixeu-vos que l'arca de la nigromància, el palau de la fantasia, és l'estoig de la meravella, de la imaginació. Continuem. I del joc de la llestesa i de tot el que veuran si tenen vida i salut abans que aquest sol es pongui. Redoblant, baixa del carro i fa la presentació. Preparar-se, badar la boca, ciutadans d'il·lustració. Els tracta com si fossin gent instruïda i gent molt il·lustre. El senyor, diguem l'Hèrcules, en cop de puny saluda, li diuen en cop de puny. I el nom solament ja expressa, és a dir, ja expressa qui és i què fa. Aquests bonys que té en els braços, tot és força concentrada que li surten els defores. Per tant, ara, d'alguna manera, presentarà els braços i les cames plens de músculs i de músculs molt treballats, molt ferms, presentarà així en aquest personatge que és una de les atraccions del circ. Aquests sacsons de vianda de les cames són la força de la cossa, és a dir, del cop de peu, igual que el cop de puny. I aquests turons del ventrell, és a dir, de la part del darrere de les cames, no es creguin que siguin els aliments, tot surt de la fortalesa, és a dir, surt del seu entrenament. Quan ell dona un cop de puny, comptin que fa trencadissa. Aixeca un carro amb les dents, vola, diu un del públic, i l'altre continua, ple de palla, és a dir, un carro ple de palla. Aguanta un canonge amb la mà esquerra, amb la dreta es grata, amb els peus esclafa 2 criatures, si les hi deixen esclafar, i encara li queden forces sobreres per malmetre qualsevol friolera. És a dir, qualsevol cosa que vostès vulguin imaginar-se i que sigui exagerada, tot això ho pot fer. Amb aquest aire reposat que li noten, creguin-me a mi, cavallers, que és subjecte de respecte, però això sí, aquest pilot de fenòmeno, aquesta torre de muscle, aquest portentós portento, fixeu-vos en aquesta enumeració, penseu que hi ha una certa voluntat d'estil. Rossinyol era artista, pintava i era un home de lletres, és a dir, feia quadros poètics, feia obres de teatre i per tant hi ha una certa voluntat d'estil. Per tant trobarem contrastos, antítesis, enumeracions, fixeu-vos en el poema que hem llegit, que hem escoltat dels Ferrers, etc. Veuran que si no l'inquieten és manso com un moltó, la comparació, com un be. En ell, com podran notar, deixin-li donar cops de puny, menjar a estopa encesa, és un tipus de tija vegetal, molt vasta, molt vulgar, és a dir, menja com les bèsties, menja palla, menja un tipus de fibra vegetal. Els sap pesos de 100 lliures i el tenen entretingut el mateix que una criatura. Amb això, vinguin, cavallers, a veure'l, que de peces així no en crien totes les dides. Les dides són aquelles dones que alimentaven amb la llet del seu pit les criatures. Amb això, redoblant i crits,
Altos, senyors! El segon número que tinc l'honor de presentar-los és la filla del portento. Ara la fan passar com a filla de cop de puny, però Zaire en realitat no hi té res a veure. Ella, de força, no en té, que ja n'hi ha ben bé prou amb un forçut a la família. La seva força és la veu. Ha cantat per tots els camins d'Europa i per totes les planes, per totes les capitals de teulada, i mai ha cantat en bardissa. Per tant, fixeu-vos que van de ciutat en ciutat, no van pel camp, van poc pels pobles. Per tant, no és un ocell de bosc, és un ocell de ciutat, de gàbia, de teulada, d'acord? Però fixeu-vos que la presenta com un ocell, perquè la seva gràcia és el cant, és el poema, és la que dona la nota poètica en aquest espectacle del circ. És cantant de carretera el mateix que les cigales, canta 25 quilòmetres quan convé i porta cançons de banda de terra. Vinguin companys a sentir-la, que és l'ocell que alegra la nostra gàbia. Fixeu-vos en la metàfora, és un ocell que alegra la gàbia. Bombo! Ara ve el bo, cavallers, el tercer número són dos números, el mico i un servidor. Tal com el veuen, amb aquest vestit de conde, ja hem dit abans que anava disfressat, no hem vist mai bestiola més modesta. Sap de llegir, però no sap de parlar, al revés de moltes dames, amb perdó de les que escolten. Hi ha una certa misogínia, les dones que sempre són tan xerraires. Lo mateix que jo mateix, menja avellanes, escudella o tomàquets. No ens vinguin amb requisits que quiten la lleugeresa. És a dir, menja de tot com si fos un humà. És una mica el número graciós del circ. Ell i jo ens hem criat amics des de l'edat de 10 anys i el nostre ofici és fer riure, però ell ha tingut més estudis, orquestra. Aquí fixeu-vos com hi ha una certa hipèrbola, és a dir, ell ha tingut més estudis que jo, vol dir que jo no en tinc ni gens ni mica, soc autodidacta. Amb això vinguin a riure, senyors, no facin falta d'aquí a una hora, no faltin pas que justament portem pressa i altres pobles ens esperen. Redoblant, el clown baixa del carro. Apa, nois, a despejar, és a dir, ara fa fora tots els nois a la vora del carro i ho va preparant tot. Tothom va marxant, les Aires fica dintre el carro, en cop de puny porta el morralet al cavall i se'n va a la taverna i sols queden algunes criatures entretenint-se amb el mico que acaben també per anar-se'n. Fins aquí.